I ho faig molt content, perquè sabeu, jo l'any passat estava aquí baix i m'ho vaig passar genial. Una mica de nervis al principi, que passen tan bon punt, comences a cantar, però amb moltes ganes de pujar a l'escenari. No ho havia fet mai i mola! I encara mola més fer-ho amb músics que toquen superbé al teu costat. Però com hem vingut a cantar... Prou de xeròmica! Avui, el més important és que ens ho passem molt bé. Tothom a punt? Comencem cantant en colors! Preferit. A la clica, la nostra colla, l'Aran i jo som els defensors del color verd. També em diuen que sempre tinc un somriure als llavis. De fet, la meva àvia diu que fins i tot els meus ulls somriuen. Potser és perquè m'encanta la música. Em passo el dia cantant i ballant, perquè ballar és el que més s'acosta a volar. I ja sabeu, no cal anar per començar a volar. Yeah.
la Xuí, la capitana de la clica, o això diuen. M'encanta fer esport, i encara més si és a l'aire lliure i a prop de l'aigua. Per això el meu color preferit és el blau. A vosaltres no? Ah, i m'enamoro de tots els animalons i bestioles que em trobo allà on vaig. O sigui, que ja sabeu, entre totes hem de cuidar aquest món blau, verd i de mil colors que tant ens agrada. I penseu sempre que els petits canvis que fem al món poden canviar. Isatu. Els pares van triar aquest nom perquè Isatu, en la seva llengua, vol dir viva, i és ben veritat. Soc molt espavilada i no paro mai. La gent de la clica sovint em diu que no em poden seguir el ritme. La cançó que farem ara parla del món en què vivim, de la igualtat, tot i les diferències, del respecte, de voler saber com se sent la persona que tens al costat. I és que el món és tan bonic i tan divers que veure'l amb plenitud i respecte ens pot fer molt feliços. Tu comunico.
Sóc menys activa, més forta, més fluixa, jo em sento ben viva i a casa meva tothom fa les feines. Per tu l'escombre, per mi la caixa d'eines. Vols que juguem al futbol? Sóc jo la capitana i quan et marqui un gol veuràs que la terra no és plana. No és teu, no és seu, per què no ho deixem clar? Aquest cos és el meu, jo trio qui el pot tocar. No és seu, no és teu ni de cap altra persona, només puc decidir jo, per tant, i la cara. És per això que avui t'explico presentaré una cançó que parla del que més ens agrada del món. De jugar! A casa, al pati, a la plaça, on sigui, i a l'hora que sigui, jugues el millor que hi ha. A vegades jugo sol, però m'agrada molt més jugar amb les meves amigues i els meus amics de la clica. No sé per què els grans sou tan pesats. Fes això, fes allò. Que aplastes, que no ho enteneu. El que jo vull és jugar! Bye.
La mare sempre em diu que sóc molt dolça. Què? No. Què dius? Dolça tu? Apa! No els hi feu cas, aquests pocasoltes. Són la meva clica. La clica què? Com? No sabeu què és una clica? Una clica és una colla d'amics i amigues inseparables que tu has triat i amb qui ho pots compartir tot. La meva clica són en Roc, la Xui, l'Aran, la Lola, en Massim, l'Aissa, tu, en Tomàs i la Ril. Ah, i la Neu. És la gossa del Roc i també és de la nostra clica. Aquesta és la meva clica. Aquests són els meus amics, perquè els amics els trio jo. Sentat soleta. Jo sóc en Roc. La Neu m'acompanya gairebé sempre. A l'escola no, tot i que jo ho vaig intentar. És molt bona gossa. I de vegades, quan amb la clica estem a punt de ficar-nos en un embolic, ella ens mira i ens fa posar seny. Ens fem molta companyia i fa que no em senti mai sol. Si algú se sent
Lola. Uf, sort que no he sortit sola a cantar. Quina vergonya. Quan estàvem a classe aprenent les cançons, no me'n feia tanta, perquè ningú em mirava. Però la vergonya de seguida em passa, perquè jo de seguida em despisto i em poso a somiar, com si un núvol de pensaments s'enlairés cap al cel. Al matí obro els ulls, reconec cada racó de l'habitació. Ja sóc aquí, ja he tornat, un viatge inesperat. Era un cavaller, un vell mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel, viatjant pels estels i baixar de massa, salvant-se pels pèls de núvols ferotges que llançaven llars, que els esquipava fent-se els gegants. Nadaven balenes, ballàvem sirenes, aquí no hi ha plors ni penes, sí. Viu el somni com la realitat, com una aventura viscuda en la vida. Viu el somni com la realitat, sóc aquí, ja he tornat, un viatge inesperat. Era un cavaller, un vell mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel, viatjar pels estels i baixar la mà, salvant-se pels pèls de núvols ferotges que llançaven llamps, que els esquivaven. Veieu, sóc el més alt de la clica. Em sento molt feliç de tenir amigues i amics a qui els agrada com sóc. Sabeu per què? Doncs perquè tots nosaltres som diferents. Ens agraden coses molt diverses. No sentim de la mateixa manera, però el més important és que siguem nosaltres mateixos. Has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. Has de ser tu mateix.
Molt bé. Superbé. Sabeu què passa, oi, ara? Ens en queda només una. Les hem fet totes, molt bé, eh? Ens ha sortit molt bé. Us ha agradat? Sí! Sí, oi? Mireu, penseu, nosaltres que som músics, hem tocat molt poques vegades en directe aquest any, ha estat molt difícil, així que poder tornar a tocar amb vosaltres una altra vegada ens ha fet molta il·lusió, moltes gràcies. Farem, abans de fer l'altra, farem un parell d'aplaudiments, d'acord? El primer sabeu per qui és? Home, per les vostres professores i professors que us han ensenyat totes aquestes cançons, no? Sisplau, que pugin aquí a l'escenari. No us faci mandra, professors i professores, a cap amunt, aquí, aquí, a saludar. Sí, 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 tothom. A professors i acompanyants, que us he vist molt bé també fent totes les coreografies. Els acompanyants també, sisplau, que vinguin. Vinga, va, no tinguem vergonya, molt bé. Quedem per aquí, una mica de distància de seguretat. A veure, aquest fort aplaudiment i vinga! Saludem, una, dos i tres, saludem. Moltes gràcies. Perfecte. Ah, ja podeu tornar a vostres llocs. Gràcies. El següent aplaudiment, per qui és? No ho saps? Per vosaltres, aquest una mica més tard. El deixarem per una mica més tard, perquè ha de ser el més important de tots. El del mig, per qui és? Per la banda, per la banda. Comencem per en Pau Font a la bateria. Després en Marc Mas al piano. Ignasi Cam a la guitarra. Jasamí Boat a la veu. I l'Oriol Puig al saxo i al DJ. I en Joan Cos a la direcció. Molt bé, gràcies. Perfecte. Molt bé, i ara sí, com has dit molt bé tu abans, el tercer aplaudiment, el més fort de tots, per vosaltres mateixos i mateixes, per haver-ho fet tan bé. Com ella, com ella. Us heu d'autosaludar i auto... Molt bé, exacte. Mentre aplaudiu, heu de fer les dues coses. Molt bé. Exacte, perfecte. Gràcies per la idea. Doncs per acabar, moltes gràcies també a la Casa de la Música per haver organitzat tot això i al teatre per acollir-nos. I ara sí, anem a l'última, la clica. Us en recordeu bé? Sí! Us volem veure ballant a saco. Esteu preparats o no? Yeah.
moltes gràcies. A veure, un altre aplaudiment per tots nosaltres. I un aplaudiment de regal per l'Edu Castellà, que ha organitzat tot. Vinga, l'Edu. Molt bé. I per Manu Castellà dalt, també. I el nostre amic, perdona, ens ha disparat el sol, les llums, aquí les càmeres. Moltes gràcies a tothom. Ens veiem l'any que ve, probablement. Ah, no, aquí sobre l'escenari ens veiem per l'estreaming. Ens ho mirem a casa. Perfecte, molt bé. Vinga, gràcies, adéu.